Bon dia a tots, nosaltres som els representants de Sant Josep Pere i en primer lloc volem donar-li les gràcies a l'organització per convidar-nos a aquest event. Avui anem a parlar-vos sobre el nostre treball anomenat Músiques de l'Holocaust, que està portat per els professors de música del nostre institut. Els antecedents del projecte són diferents treballs sobre pau i drets humans, com Educació per la Pau, un projecte multidisciplinar que recull l'última entrevista realitzada a Paco Aura Bernat, supervivent al Mollà del camp de concentració de Mauthausen. 5 estudiants i 2 professors del nostre centre, amb ajudes econòmiques, van viatjar als camps de concentració en març de 2011, coincidint amb el 66è aniversari de l'alliberament. També van elaborar un projecte d'investigació anomenat Testimonios del horror, el deber de la memoria, el qual va rebre una menció extraordinària pel concurs Este Libro. Els inicis del nostre projecte sobre les músiques de l'Holocaust arranquen el 2016-2017, en col·laboració amb l'Eix de Rozas 1, de les Rozas, Comunitat de Madrid. L'objectiu era organitzar un concert conjunt amb l'Auditori Joaquín Rodrigo Las Rozas, amb música relacionada amb l'Holocaust i la deportació, així com els camps de concentració. El segon any del projecte vam centrar les activitats en la vida en el gueto de Teresi i de manera especial en les xiquetes que van conviure en l'habitació 28, durant l'etapa de trànsit cap als camps d'extermini. La novetat principal del segon any va ser que en compte de fer 2 concerts en van fer un concert en van fer 2, un a l'Auditori Joaquín Rodrigo de las Rozas i un altre a l'Àgora d'Alcoi. La mort de Paco Aura Bernat, últim supervivent valencià del camp de concentració de Mauthausen, el 27 de novembre de 2018, quan faltava poc més d'un mes per a complir els 100 anys d'edat, va fer que li dedicàrem el nostre projecte de les músiques de l'Holocaust, del curs 2018-2019. A més, aquest mateix curs vam iniciar una col·laboració amb el Centre UNESCO de Getafe, la qual cosa ens permet actuar en el marc professional de l'Auditori Federico García Lorca i presentar el nostre treball a les escoles UNESCO de la Comunitat de Madrid. Aquest any estem estudiant la vida del jove escriptor i artista txec Peter Yin. Aquest xiquet era fill de família mixta, el seu pare era jueu i la seva mare era ària. Per això va ser deportat en 1942 al gueto de Teresi. Va passar 2 anys allí i després va ser enviat a Auschwitz en 1944. Durant la seva vida va escriure 5 novel·les, de les quals només queda una. També va pintar quadres i va ser editor de la revista Mede. Abans de ser portat al gueto, va escriure el Diari de Praga, entre 1941 i 1942, que explica com era la vida quotidiana a Praga durant l'ocupació nazi. El producte final del nostre projecte és un concert que oferim a l'alumnat d'altres centres, als nostres companys de l'institut i a les nostres famílies. El repertori inclou temes jueus com Magnis Tanam o Ine Motor, peces que tenen relació amb els diferents fets produïts als camps de concentració com Soldats del Pantà o Ja Tendré, himnes com l'himne dels partisans jueus o l'himne de Telecín o d'altres com per exemple la balada de Mauthausen de Mikis Theodorakis. A continuació, us mostrem algunes peces que interpretem al concert. Per exemple, un xiquet jueu, de Jana Feldin-Winstein, compositora jueva lituana del gueto de Siorley. També tenim la cançó Soldats del Pantà. I per últim, la cançó l'himne dels partisans jueus. Ja Tendré va ser un dels temes més exitosos dels anys 30 del segle passat. El 30 de juliol de 1942, l'orquestra del camp de concentració de Mauthausen va interpretar aquest tema mentre Hans von Arrewitz, un deportat que va aconseguir escapar del camp de concentració i que posteriorment va ser capturat, era passellat abans de ser executat.
Els presoners del camp eren obligats a assistir al crim que estava a punt de cometre's. A més dels concerts, hem fet altres activitats relacionades amb el nostre projecte. Al gener del 2018 vam participar en la Setmana de l'Holocaust i la Deportació. A febrer del mateix any vam visitar algunes exposicions, com per exemple la d'Anna Frank. També aquest mes vam participar en les activitats de l'aniversari de la Biblioteca de l'Holocaust del CETIF Madrid Sur. A març del 2018 vam participar en una trobada d'alumnes i també vam visitar una exposició a Auschwitz anomenada No hace mucho, no muy lejos. De totes les activitats que realitzem, donem sempre difusió pels mitjans de comunicació locals, com per exemple dels encontres anuals de l'alumnat UNESCO de la Comunitat Valenciana, que realitzem al CEMA Los Molinos de Crevillent, que és una escola associada a la UNESCO. Part de les activitats realitzades es troben al Twin Space del projecte eTwinning en col·laboració amb l'Islas Rozas 1 de Madrid. Com a escola associada a la UNESCO, pensem que l'educació per perpetuar la memòria de l'Holocaust contribueix a fomentar l'observació dels drets humans, les llibertats fonamentals i els valors de tolerància i respecte mutu. Tal com una vegada Irina Bokova va dir, la història del genocidi perpetrat durant la Segona Guerra Mundial no pertany solament al passat, sinó que és una història viva que ens concerneix a tots, qualsevol que siguin les nostres procedències, cultures o religions. Finalment, amb data 26 de setembre de 2019, l'IES Andreu Sempere es va adherir al projecte Alcoi Mataus en Puigdemont i a la xarxa Maimés per tal de participar en la tasca de sensibilització, divulgació i prevenció del feixisme. Aprofitem per convidar-vos a la primera setmana de l'Holocaust i la deportació que realitzem al nostre centre del 27 al 31 de gener de 2020. Abans d'acabar, volem informar-vos que hi ha a YouTube un audiovisual subtitulat en castellà, anglès i francès basat en la novel·la gràfica de l'il·lustrador Jordi Pedro, que s'anomena Esperaré siempre tu regreso, i que tracta sobre la vida de Paco Aura des que va ser deportat al camp d'extermini de Mauthausen. Aquest audiovisual va ser realitzat pels centres educatius de la xarxa PEA d'Alcoi, que són el CIPFP de Batoi, l'IES Andreu Sempere, l'IES Pare Vitòria i el CEIP Sant Vicent. I per últim, amb el patrocini de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament d'Alcoi. I ara anem a mostrar-vos un fragment d'aquest vídeo. Paco Aura Boronat s'allistà a l'exèrcit republicà a finals de 1936, sense haver complit encara els 18 anys. Els militars s'han alçat al nord d'Àfrica contra el govern elegit democràticament per la República. La guerra civil ha començat. Paco combat en diferents fronts de tot el país durant els 3 anys de la guerra civil. Ferit en 3 ocasions, l'última per terres de Catalunya. És ingressat en un hospital i viurà la part final de la guerra i, davant les represàlies de les tropes franquistes, fugirà a França com un dels milers de refugiats. El govern francès confina les riuades de persones que fugen de la repressió franquista en camps de refugiats. Malviuen en duríssimes condicions. Sotmesos al fred, la humitat, la fam i la incertesa. La vida no és fàcil. Després de la invasió de Polònia per l'Alemanya nazi.
Finalment, actua l'Ies Molí del Sol, de Mislata.